La Comissió d'Infermeria del Consorci Sanitari Integral la vàrem formar el 2018 i la composem les diferents direccions d'infermeria responsables dels diversos àmbits assistencials del Consorci. El nostre objectiu principal és establir el model infermer del Consorci i visibilitzar la tasca que diàriament els nostres professionals d'infermeria realitzen. Avui, 12 de maig, des de la Comissió volem felicitar a totes les infermeres. Venim d'un període molt crític que ha posat en relleu els valors infermers. En podríem destacar quatre: la bona qualitat assistencial, el treball en equip, el compromís i la implicació, i la humanització i l'empatia, valor inherent en l'essència infermera i que ha sigut el més difícil de portar a terme pel gran impacte emocional que ha suposat per tots els professionals. Som les infermeres les que vacunem. Actualment estem vacunant a la població, tasca que es pot realitzar gràcies a la unió de l'equip d'infermeria. Hem vacunat també els professionals de la salut, que això ens ha ajudat a conèixer i ens ha fet més forts. Hem iniciat una etapa de reconstrucció, que és un gran repte professional. Per una banda, hem de recuperar l'atenció a les nostres poblacions de referència i alhora fer front a la falta d'infermeres. En aquests moments tenim una oportunitat per posar en valor la feina que fem com a professionals. El fet de ser garants de la salut de les persones a les que atenem ens fa suplir-les de vegades i sempre ser qui els dona el coneixement, l'educació i les eines per poder fer front a la seva situació de salut, evitant complicacions i sabent utilitzar el sistema de la manera més adequada. Construint junts i amb il·lusió, res serà fàcil, però tot és possible. Feliç Dia de l'Infermera!